Fa calor, s'acosta l'estiu, són passades les 12 i això només indica que és l'hora del vermut poètic, perquè avui som a Sant Just, en concret a Cal Llibreter, una llibreria petita que porten dos devots de la lectura, l'Arnau i la Silvana. A veure si són i si ens donen vermut, escolta. Hi ha una cosa molt simpàtica que s'ha d'explicar d'aquest refugi cultural, que és això, aquest concepte dels Far Westers. Qui són? Els Far West és la comunitat que hem anat creant amb aquests quasi 10 anys que portem. En el fons és un apel·latiu que va sortir així com una broma per Twitter i que s'ha anat mantenint, però al final tot ve de dir que Sant Just és el Far West. I el Far West perquè, per exemple, això, un dissabte al matí, doncs podeu veure que fem recitals de poesia davant, hi ha gent, hi ha força moviment, però un dissabte a la tarda, si vingueu d'aquí una estona, això serà desert, no hi haurà absolutament ningú. I per tant la broma de que Sant Just és el Far West la vam utilitzar inclús per obrir. Això és el Far West, però ara hi aneu buscant a Barcelona per comprar llibres. I de Far West va venir Far Westers. I mira, fins ara. Cal Llibreter obre de dilluns a divendres, matí i tarda, i també els dissabtes al matí. A part de llibres, cada mes tenen una programació cultural molt completa, com per exemple aquest acte d'avui. Han recitat versos d'En la pell de la terra, un teler, de Núria Miravet. Consulta la seva web i a les xarxes tota la programació. Adeu, fins la propera!